Ara que es comença a normalitzar l'activitat a nivell general, la Regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament de Reus ha impulsat un estudi per medir la qualitat de l'aire de Reus en diferents punts de la ciutat i saber l'índex en el que es troba la contaminació atmosfèrica. Tot això serà possible gràcies a la instal·lació de 25 aparells de medició que es distribuiran durant 4 setmanes en diversos llocs de la ciutat, com per exemple a la plaça Mercadal, al Parc Sant Jordi o la Raval de Santa Anna, i que permetran mesurar les concentracions d'òxids de nitrogen. El que busquem és que hi hagi un mapa real d'aquests mesuradors i, per tant, que ens doni quines són els graus d'incidència en diversos tipus de via. Per tant, hem fet una selecció de 25 punts on hi ha una afluència massiva de trànsit, però també hem buscat alguns espais on hi ha una pacificació per veure i per tenir una imatge, una fotografia el més real. Farem servir aquests captadors passius perquè no utilitzen ni electricitat, ni corrent, ni res. El contaminant, l'NO2, entra passivament a l'interior d'aquest tub. Es deixen els tubs col·locats 4 setmanes i el que mesurem són les concentracions de NO2. L'estudi té una inversió de 6.200 euros i els resultats obtinguts són la mitjana del període que han estat exposats. És per això que, passades aquestes 4 setmanes i segons les conclusions de les dades analitzades i el mapa obtingut, el consistori decidirà si fer una contractació més allargada en el temps o implantar canvis per millorar la qualitat de l'aire i, per tant, la qualitat de vida de la ciutadania.